Transportes Albero. Distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción. Servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Transportes Albero. Restaurante Tiro de Pichón. Especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón. El mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola, Tabarca. En tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca, otra forma de disfrutar el mar. Picoy Poveda Dentistas. Ortodoncia. Estética dental. Odontopediatría. Odontología general. Implantes. Cirugía. Picoy Poveda Dentistas en Avenida Juan Carlos I, 59 bajo, en Ibi, Alicante. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil, con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor, el buen helado artesano en Heladería Chambi. Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Hermanos Guill Materiales de Construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guill Materiales de Construcción. Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes. Un dia més al Mosaic de les Comarques. Jo ja tinc al meu costadet a Rosana Guill, que per fi, sí, este per el plató. Què tal, com estàs? Que duiem molt temps sense sentar-se així a fer la xerraeta. La gent vinga a dir, algo passa, estan barallades. Sí. Jo dic que no, que no estem barallades. No, que estem molt ocupades. Estem molt ocupades i anem a contar una miqueta què és el que hem fet en este temps d'ocupació. D'ocupació. Bueno, suposo que ens han vist, no? També. Foveres.
Home, en fogueres, jo crec que la gent ens va seguir a tope tots els dies, sobretot a tu, que el vas quedar encara... Tu vas tancar fogueres, el van donar les claus. Estar allí 7 dies. Tu vas estar que ja la gent barcala el dia, però Rosana, chica, vaya-se a su mira casa. A veure, la pròxima em poso jo també la peineta clar de vellea i ja està. Tot va anar molt bé. Molt bé, va ser un... ha sigut unes fogueres molt xules, molt bé, molta calor, però bueno, com això és normal allí, sempre passa, pues, de fet no ha hagut ningú incident, la gent estava supercontenta, el pronòstic era bo, del turisme, de l'assistència, l'hostaleria a tope, és dir que jo crec que tot un èxit fogueres. Tot un èxit, jo el vaig abandonar, me'n vaig anar perquè tenia un viatget. Clar. I vas dir tu, que on aniràs? Me'n vaig a perdre, i tant, Me n'he anat a Monteperdido. A Monteperdido. Que fort, jo caminant per la serra, algo nunca visto. Tendries que haver fet ahir un report. He fet un report i te l'he dut. Ah, què te parece? Ah, veus? Unes fotos perquè la gent veja. Mira que meravella. Ahir en Greta, que la xiqueta va caminar 8 quilòmetres ella sola, ahí a tope, una ruta... Ei, això ja no és meu, però ara ho comentarem també. Sí. Jo recomano la ruteta de cola de cavallo per a famílies. On està això? Això està en Huesca. Huesca. La gent que se'n vaig a cap allà... Que bo, i fresquet? No. Va fer calor. De fet, es vam cremar una miqueta, perquè sí que es van posar protecció, però és que el sol, ara parlarem també d'algunes coses interessants és que ens portes. És important, sí. Però recomana a la gent que faci, sobretot gent que tampoc tinga molta experiència en serra, que faci aquesta ruteta, Monteperdido. Un lloc per a tot. Sí, per a, no? Sí, sobretot per i això. És superguapet, molt... És preciós. Vamos, Rosana, tu què t'agrada caminar? Ahí jo pots anar soles. M'encantaria anar. A mi m'encantaria anar, sí. És preciós. Ara, mira, proposta meua per a la gent per a vacances. Exacte, una proposta. Tens un dia aixina que no saps, 2 dies, tal, te'n vas cap allà i una proposta... Clar, perquè relativament està a prop, no? Que va tardar fins a Huesca... 5 horetes. 5 horetes, bueno, 5 horetes... Una cotxa. Ah, anem a veure. Una cotxa, exacte, i ja està, no passa res. És un moment que nosaltres és que no estem acostumats, però jo, que he estat en Madrid este cada setmana, he vist que la gent viatja, o sea, és 4 o 5 horetes de cotxe, això és una cosa normal. És no res, imagina normal. Si visquérem en Estats Units, que estaríem, són distàncies llargues, exacte, i no passa res, 5 hores és no res. No res. Vam estar també fent ruteta de castells, coses superboniques, xica, uns dies... És que tenim Espanya. Una meravella. Preciosa, uns llocs encantadors i que no coneixem. Però... I tenim que veure Espanya. Però, Rosana, tu, este cap de setmana, no has estat en Espanya precisament perquè tu corazón estava con Luis Miguel. Estava con el sol de México, allí a tope. No, sí, però en Madrid... He dit ole, però és ándale, no? Ándale, ándale. Bueno, en Madrid estava a tope. Contam, què tal? Hi havia una barbaritat de gent. Mira, ahí està el concert, Miguel, en el Santiago Bernabéu, tot el cap de setmana, dissabte i diumenge, els 2 dies, hi havia concert. Al voltant de 60.000 persones en cada un dels concerts. Increïble. Increïble. Espectacular ell, perquè jo dic, ui, no sé com tindrà la veu. I però què tal? No, espectacular. La veu és meravellosa, les cançons, pues, totes les cançons que tot el món coneix. Que perdona, les... Rosana, jo te presento com a Rosana, però diria la biquina. La biquina. Clar, estaré la biquina en bucle. Bueno, és que és de veres, m'ha passat 2 dies ahí, estic ahí cantant tot el dia les seues cançons. Que guai. Van anar, hi ha un grup espectacular de mariachis, amb les mexicanes en les faldes, un en el jazz, fent l'espectacle del jazz. Que és xulo. Dir, molt xulo. I després també va cantar a Michael Jackson, amb Frank Sinatra, en intel·ligència artificial. Vale, jo dic, algo ha passat ahí que no m'ha enterat. Amb intel·ligència artificial, ell va dir, pues ara es planta així, i va posar ahí una cançó amb Michael Jackson i amb Frank Sinatra, xulíssima. Que guai. Després totes les seues balades, totes les seues cançons més conegudes, la xica del biquini azul, Cuando calienta el sol, és dir, tot. La última noche la va cantar? Totes. Totes? Totes, Somos novios, totes. M'encanta, tendria totes que haver anat jo amb bueno tu i la teua filla podria haver-se quedat en O'Neill. Sí, perquè, bueno, la meva filla va anar, però clar, no sabia els calçons i estava ahí con miramos, con dienes loques estes. I jo ahí superentrega. I a la pròxima m'apunte, eh? Exacte. Tot bueno, actua, després demà actua en Múrcia, que ah? Vull que igual, no sé si han entrat, es pot anar, apropar-se a Múrcia, i el dia 27 d'agost, de juliol, actua en València. Ah, això tenim ahir també, igual ahir podem tornar. No, igual pot anar. Ho ha pensat, dic, igual ahir, mira, m'enduc a Pepe, que el pobre no va poder vindre, doncs pues igual
Estaria bé, estaria bé. Bueno, jo m'ho apunte. Sí, sí. Per què? Jo m'ho apunte, però tenim tantes coses. És que tenim una agenda. Mira, per molt que vulguem... Ahí tenim presentació de Capitans 13 de juliol a partir de les 10:30 de la nit, plaça de l'Ajuntament. Amb Wenceslao i Àngela García Marín, que són els presentadors, mariners, festers de Castalla, molt coneguts, així que seran mantenidors de la presentació i ja coneixerem bé de forma formal a tots aquests capitans que representaran les festes d'aquest any a Castalla. Ahí estarà TVA. I ahí estarà TVA en directe, clar que sí. També tenim el dissabte el concert del CIMO, del Centre Instructiu Musical d'Onil, amb el Symphony Rock, que, bueno, no sé si tenim per ahí el cartellet, però... Xulíssim, amb... música... Divendres 12 de juliol, amb música rock interpretada pel CIMO, amb Enjoy Band, que és una banda també de músics, bueno, algun músic del CIMO i altres músics bueníssims que van a impressionar-nos cantant cançons de Metallica, de AC/DC, de Simple Minds, en fi, una barbaritat que s'han plantejat. Sí, sí. Rosana, el 12 també tenim moltes més coses. Mira, hi tenim intercanvis musicals del 29 de març al 15 d'octubre. I també la gala de l'esport de Castalla. La gala de l'esport, que és també divendres 12. El divendres tenim que córrer. No, si se n'anem cap al Coll i Cocentaina, Cocentaina també l'Ateneu Musical fa un concert molt xulo que tenen preparat per aquest divendres, que també forma part de la campanya de concerts d'aquest estiu. I després també tenim concert de l'Ada Sinfònica, també al Teatre Calderón del Coll. Així és, i les Voltetes. I les Voltetes dissabte, clar que sí. Tots els caps de setmana ja tenim Voltetes a Cocentaina, perquè s'apropen les festes de Cocentaina. Ja m'estarà la presentació també de Capitans aquest cap de setmana. I bueno, que no parem també amb molts actes fins a que tinguem aquest agost plenet de vaca de Castalla, de festes de Cocentaina. Bueno, tenim l'entrada de l'Orxa també. Tenim l'entrada de l'Orxa la setmana que ve, allí estaré dissabte dia 20. Sense jo no me'n perdo una tampoc. Sense acumular l'agenda. No tenim dies, no sí. Podem pensar ja en més concerts. No, que la gent també diu, ai, ara que arriba l'estiu descansareu, i dius, bueno, perquè pillem alguns vacances, sí, exacte, però... descansem, però així a part. Perquè ara, clar, tenim molta activitat al llarg de les caps de setmana, clar que sí, el CEDME, ja, que vam estar en eixa presentació, en eixa de primer dia del CEDME, que ja està funcionant. Recordeu que del 8 al 12 tenim un munt de concerts superxulos a partir de les 10 de la nit al Palau Comtal, que ara s'agraeix també la frescoreta ja d'eixes hores. Que bé. Per recordar, el primer concert de l'inaugural era Pulcinella, després dimarts Bioclàssics de Sheila Blanco, dimecres espectacle en família Princesos i Cavalleres, que jo a este sí que aniré, Manduca Greti, perquè és per a menús també, no? Zarzu Guinyol, aixina que és Zarzuela i Guinyol, estarà xulíssim. Recordeu que les entrades les teniu també a la web de Cocentaina, busqueu entrades CEDME i ahí teniu entrades Cocentaina. Després dijous concert sinfònic. Que meravella de festival, que meravella de festival el CEDME, que és una currada i cada volta millor. Dijous concert sinfònic Les Arts amb tu, que és un plaer tindre a l'orquestra de la Comunitat Valenciana, que és la primera vegada que va a Cocentaina, o sigui que bueno, convidar des d'ací a tota la gent que de nit podem anar a sopar a Cocentaina i després un concertet. Jo vull gaudir de bona música clàssica, participació que pot participar el públic, sobretot en les que hi ha per al públic infantil i que, bueno, que fan un gran treball ahí, duen el més gran. Sí, sí. La gala de l'esport, el que dèiem també, gala de campions 2024, divendres 12 de juliol. És que ho tenim tot, és que tenim, Rosana. Bueno, tenim, jo, això de l'estiu es posen tots a fer activitats i ja se'ns acumula, pensàvem, ara hem a relaxar-se, doncs pues no relaxem gens. Rosana, volia dir-te, abans d'acabar aquesta seccioneta i seguir amb el mosaic, tu tens recomanacions, no? Jo tinc recomanacions perquè a banda de totes aquestes activitats, de tot això que és molt divertit i que tenim molt que per a fer i que per la frescoreta de la nit podrem gaudir, però durant el dia també hi ha molta festa, i el que recomane i estan recomanant sense parar a tots els llocs és molta precaució, perquè bé, unes onades de calor importants, tenim un estiu, una predicció d'estiu més calorós que la resta, a banda de que en el 2022 va ser molt fort, el 23 també va aparèixer més fort, doncs pareix que aquest estiu encara va ser pitjor,
i sobretot recomanacions amb la onada de calor amb els menuts, amb els xiquets, perquè ells suporten la calor d'una altra manera, necessiten constantment beure aigua, molta protecció de cremes solars i sobretot també pues, no intentar que estiguen davall del sol pues, a les hores fortes i no tindre-los en uns llocs tancats, per un cotxe o llocs així, perquè ja sabem que la temperatura ahir es triplica. Si posa 25 graus al carrer, ahir ja 70. És a dir, que s'imagina si són 40, en compte que hi ha que anar molt compte. També que he vist que també és important no posar, imagina tu, no posar el ventilador quan és una onada de calor amb molts graus, 40-45 graus. Per què? Perquè el que fa és pujar la temperatura. Ah, sí? És millor obrir bé les finestres, intentar baixar les persianes, intentar que es refresque i pegar-se banys d'aigua fresqueta. I ja està. I refresques el cos, la temperatura corporal baixa, exacte, i és millor, perquè sí que és veritat que és ventiladors per a una temperatura de 20-25 graus, 30 com a molt, van bé, perquè sí que refresca un poc i mou un poquet l'aire. Però quan és més alt, el que fa és moure l'aire calent i apujar la temperatura. La sensació és de més calor. Mira, ahí tenim la recomanació esta. I després, com no, el ventall, que tenim que... Que xulo és. Home, clar. Te l'has comprat, Que me l'he comprat ahí de gelaets. Tinc ahí el frigo, pie, el micolàpid. Qui no recordes que és gelats? Qui no... encara es venen, no? Sí, sí, encara sí. Encara se'ls fan, sí, sí. Eh? Home, el frigopié és lo más. Home, pues sí. I si no, pues mira, una gorreta que també... Podem... Mírala ella. Hala. Ens posem la gorreta... Vas un poquet de famosa. Tenim... Claro. D'influencer. D'influencer. Mare, com estava el concert d'influencers i de famosos. Sí? Que vas veure algú? No, a veure. D'on estava jo, on estaven ells... Els veia menudets, però bueno, sí, estava Negar Tibur, estava Jesús Vázquez, estava, bueno, Patricia Condés, que hi havia allí moltíssima gent. Qué guay. Famosa i ellos se van passar igual de bé que jo, o sea que no m'importa. Rosana, tu ja te'n vas de vacances també, disfruta, sí, seguirem veient-te. Uns dies a descansar a la platgeta, però jo sóc de les que a la platgeta vaig... Pronte o ben tard, o sea, matine i me'n vaig a passejar per la playa, després a l'esa de la fratorne, perquè jo al migdia, a mi no m'agrada estar en la platja, a banda de que hi ha molta gent i és un poc agobio, és el sol no el suporte, perquè vaig sempre amb la gorreta. La gorreta i el ventaller. Exacte. Activado. Exacte. Rosana, moltes gràcies. Feliç paronet, si seran unes setmanetes per a descansar tots i a gaudir d'este estiu. Sempre em precaució, però que gaudir-lo. A gaudir moltíssim. Moltes gràcies per estar així, que vaja molt bé. I es veiem de festa. Es veiem de festa. O sigui, anem a veure Lluís Miguel. Nosaltres seguim amb més cosetes al Mosaic de les Comarques. Pínxame. Jo dic que no viene. Seguim amb més cosetes a TVA, no se n'aneu. Que no t'arrossegui l'onada. Protegis-te de la calor. Evita l'exposició directa al sol entre les 12 i les 17 hores. Beu aigua abundant si no tens contraindicació mèdica. Evita l'alcohol i la cafeïna. Protegis majors, menors i altres persones vulnerables. Més informació en la web. Ei! Heu vist això? Res, serà una barbacoa. Caldria telefonar a l'1-2. Una simple barbacoa, un cigarret mal apagat o qualsevol distracció pot acabar en un gran incendi. Si unim la prevenció i la teua ajuda, podem evitar-ho. Primer és la prevenció. Stop al foc. Generalitat Valenciana. No quiero hablar de sus niños que están tan desamparados. No quiero hablar de la guerra, no quiero hablar del parado. No quiero hablar de la lucha si no estamos preparados. Quiero buscar un camino que no se encuentre embarrado. No quiero hablar del mendigo, no quiero hablar del esclavo.
pasado de muy buenas intenciones sin entregar nada a cambio. Quiero tener tu presencia. Heladería Chambit, tu lugar de encuentro en Onil para desayunos, almuerzos, meriendas o pasar un buen rato con amigos. ¿Te encantan nuestros helados a pesar de no ser verano? Los tenemos disponibles todo el año. Y recuerda, los mejores postres artesanos también en Heladería Chambit. Visítanos en Avenida Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Heladería Chambit, mucho más que helados. Soy la inteligencia más avanzada del universo. Conozco las leyes de la física o el nombre de las 17.000 especies que viven en el Mediterráneo. Pero ¿de qué sirve tener todas las respuestas si uno no es capaz de hacerse nuevas preguntas? Mamá, ¿y si...? Ciudad de les Arts y les Ciencias. Un lugar para descubrir.